D'una manera gràfica i clara ens expliquis si Catalunya podria o no continuar pagant les pensions en cas que fos independent. Sí. A veure, aquí també hi ha un moviment de gent que amenaça, sobretot amenaça els avis que tenen por de que no podran cobrar les pensions. Òbviament, els avis l'única manera que tenen de guanyar diners avui dia, ara que ja no treballen, és la pensió, i aleshores se'ls ha amenaçat, concretament hi ha una política aquí a Catalunya que ha cridat molt en aquest sentit, intentant acollonir els avis, de que os quedaréis sin pensiones, i amb la idea de que el govern espanyol, diguem, no pagarà les pensions als avis catalans. Com si cada avi s'hagués fet el seu raconet. Exacte. La idea que ens volen fer vendre és que els joves catalans paguen, o els avis catalans, quan eren joves, van pagar unes contribucions que estan en una caixa, en un fons que té el govern espanyol, i el govern espanyol amenaça i diu, escolta'm, si marxeu d'Espanya, aquesta caixa me la quedo jo. I els abuelitos catalanes no cobraran. El problema de la caixa és que està buida, no hi ha res a la caixa. I per què no hi ha res a la caixa? Perquè el sistema de pensions que tenim no consisteix en què els joves, aquí hem posat 17 joves, representants de 17 comunitats autònomes, i aquí tenim 17 avis, representant dels avis de les 17 comunitats autònomes. La gent que amenaça amb això de les pensions, el que es pensa és que els joves agafen els diners, es posen a la caixa, aquests serien els joves catalans, aquests serien els joves de València, aquests serien els joves de Madrid, etc., els de les 17 comunitats. El govern es queda això durant 30 anys, i quan aquests que ara són joves passen a ser avis, doncs els hi tornarem. Els hi tornarem els diners, i així és com funciona el sistema de pensions. Això és el que diuen. Però això no és com funciona el sistema de pensions. Això seria un sistema de pensions que es diu de capitalització. Hi ha països com Xile que funciona així. A Espanya no funciona així. A Espanya no hi ha caixa. No hi ha caixa. Tira la caixa. No, va, deixem a terra, perquè si la tirem ara farem un soroll. No hi ha caixa. El sistema que hi ha a Espanya és el que s'anomena sistema de repartiment. És a dir, que el jove català agafa els diners i se li donen automàticament a l'avi. El jove madrileny, el jove balear, el jove valencià, cada jove dona els diners a un avi. Aquí hem posat 2 bitllets de 500, és a dir, uns 1.000 euros al mes. Els avis aquests, els avis avui dia, els avis espanyols, més o menys cobren 1.000 al mes. Per què cobren 1.000 al mes? Perquè el govern té una caixa i els hi dona? No, cobren 1.000 al mes perquè hi ha joves que paguen les cotitzacions a la Seguretat Social, i la Seguretat Social els agafa i els hi dona. No hi ha caixa, no hi ha diners en una caixa que puguin amenaçar en dir que si marxeu no us els donarem. Per tant, això és com funciona el sistema espanyol avui dia. Ara pensem què passaria si Catalunya s'independentitza. És a dir, que els 16 joves d'aquí segueixen sent espanyols, però aquests d'aquí passen a ser independents, i aquests avis també passen a ser independents. Ara estan aquí en un país separat. Canviarien les pensions d'aquests avis d'aquí? Els avis espanyols, què els hi passaria? Doncs que els joves espanyols seguirien donant els diners als avis espanyols, tal com passava fins ara, i als joves i als avis catalans, què els hi passaria? Doncs el mateix, que agafarien els diners dels joves catalans i els donarien als avis catalans. I les pensions estarien exactament igual. Per tant, que ningú vingui a amenaçar aquí de que si os marcháis nos vamos a quedar las pensiones y vuestros abuelitos no cobrarán, perquè és mentida. La garantia de que els avis cobraran les pensions no la dona el govern, no la dona la caixa. La dona que hi hagi joves que treballin. La donen els joves. I com que a Catalunya hi hauria joves, igual que tant si es queda a Espanya com si se'n va, el número de joves serà el mateix. Per tant, que ningú vingui amb amenaces burdes per intentar enganyar els avis. El sistema de pensions actual és independent del que decideixi el govern d'Espanya. I per tant, que no cridin i que no amenacin, perquè totes aquestes amenaces són mentida.